viatjar amb la mascota tot practicant esports d'aventura, recórrer en autocaravana amb parella o grups d'amics diferents indrets del món, o fer un interrail per Europa. Són només algunes de les possibilitats que té el jovent ara que arriba l'estiu i que emulen en tot detall aquests clics de l'exposició dels 30 anys de la Mostra de Turisme Juvenil de Barcelona. Es pot veure fins al 31 de juliol al Centre d'Informació i Assessorament per a Joves. El turisme de contrastos és enguany l'eix temàtic de la mostra. Un servei que està a disposició dels joves doncs, per tal de que puguin realitzar aquest projecte també que forma part de la vida, com pot ser el viatjar per conèixer altres experiències. En aquest centre el jove pot sol·licitar assessorament i orientació personalitzada. Ell té la possibilitat doncs, de demanar, tinc la voluntat de fer doncs, un interrail, ajudeu-me a saber doncs, quines estacions, quines parades, quines destinacions són les més importants, com aconsegueixo el bitllet, quins permisos necessito, quins elements doncs, de seguretat, de prevenció haig de tenir present. En aquest web podeu consultar les més de 30 activitats que us ajudaran a planificar un viatge a la vostra mida, una empenteta que de ben segur us caldrà per emprendre el viatge de la vostra vida.